La nit de dijous arribava la processó de la patrona, la Verge del Rosari, dins el seu dia. La comitiva d'autoritats a l'Ajuntament rebia el conseller de Governació, Serafín Castellano, per anar fins a l'església de la Santíssima Trinitat i iniciar la celebració del Dia de la Verge. Els quintos preparats per treure la imatge de la patrona, acompanyats del volteig de les campanes. Ixen de l'església per donar inici a este recorregut al que són pocs els festers del poble que volen faltar. A la capçalera de la processó, els devots. Darrere, els diferents representants de festes convidades, els primers, els del Pilar. Tampoc falten els festers del barri de Sant Josep. I com no podia ser d'una altra forma, també amb la representació de totes les comissions falleres de la localitat. Els últims, els representants de la Junta Local Fallera, encapçalats per les falleres majors de 2010. A continuació, espai per als clavaris de la Verge del Rosari. Són els protagonistes de les festes i també del Dia de la Mare de Déu. Amb ells la imatge de la patrona i els quintos. Abans d'acomiadar el carrer Poeta Llorente, un moment molt emotiu protagonitzat per la patrona i també per un dels quintos que feia el seu homenatge particular. Darrere de la patrona, autoritats eclesiàstiques i també polítiques, representants del consistori local i també de la resta de municipis de la comarca. Tanquen la comitiva l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, i el conseller de Governació, Serafín Castellano. Els últims, els músics de la banda de la Corporació Musical de la Pobla, que posen la melodia que tanca la comitiva. És el dia de la patrona i els carrers del poble s'omplin per ser testimoni d'este dia de tradició i devoció que aconsegueix omplir pràcticament la meitat del recorregut amb la patrona encara al principi de la processó. Tots els racons del recorregut plens de gent per veure la Verge i tots els que han format part d'esta celebració del Dia de la Verge. Vinc perquè no anem a la processó per un problemeta que tenim, però nosaltres sempre hem anat i som del Rosari, de la processó, de la missa, i som clavaris enguany. Perquè tinc devoció a la festa i vinc molt pagat i m'agrada l'ambient. Sempre te relaciones amb persones que no les veus tots els dies. En fi, que és molt agradable. Tots els anys vinc i me distrau un rato i m'agrada. I la meva filla també deixa tocar de músic i també m'agrada veure la banda. Bé, un any més, donar l'enhorabona als clavaris, sobretot, als quintos, en fi, a tota la comunitat parroquial i a tota la població, perquè s'han celebrat d'una manera molt digna un any més les festes de la patrona, la Verge del Rosari. I, per tant, des del nostre grup, això, felicitar-nos i agrair que ens conviden a participar en aquests actes tan importants per a la Pobla de Vallbona. Per acabar la desfilada, moment de tornar de nou al carrer Poeta Llorente i donar els últims passos dins les processons d'este dia de la patrona. Un dels moments més especials, a l'altura del carrer de la Verge, on els quintos roden la imatge de la patrona per ficar-la de cara al poble de nou dins l'església. Una vegada dins, moment dels gotxos en el seu honor i també de les paraules dels retors que van voler dar l'enhorabona al poble i en especial als quintos. Ells sigueren els següents protagonistes de la jornada amb les fotos de record i la seva emoció. Entre les fotos més especials, també la que es feien amb el clavari major. Han sigut unes festes especials, encara que també cansades. És una experiència molt bonica perquè és la nostra quinta, s'hem juntat tots els amics, tots els anys que m'han hecho el col·latge i no sé, està molt bonico, la gent ens mirava, el professor i tot molt bé. Tots dies s'ha viscut molt bé, molt bonicos, amb molta emoció per la festa i per tot. Ja així estem, tots els quintos, tots contents ja. Enguany hem sigut els quintos de 92 i res, en d'Holanda. Sí que m'ho crec i res, ha sigut bonico i visquen els quintos. Ha anat molt bé, duret i cansadet, però bueno, com som molts,
s'hem pogut repartir prou el pes i res. 10 minutets que l'ha dut cada un ja n'hi havia prou. Avui ha sigut el gran dia final, però per a mi no s'acabarà mai este final, perquè la vull tant a la Mare de Déu i dono gràcies perquè m'ha tingut clavar-hi major, perquè mon pare ja fa 25 anys, ha sigut moltes emocions, molta il·lusió, molt d'amor, i vull molt a la Mare de Déu i a tota la meva família i a tot el poble i a les ventes. Visca la Mare de Déu del Rosari. I els que també feien les valoracions de les festes són els representants polítics. Acompanyar així a la Mare de Déu del Rosari en aquestes festes tan entranyables i un any més acompanyar també tots els veïns i veïnes de la Pobla, sobretot en un dia tan assenyalat per a ells. I jo crec que és una manera de fer comarca i sobretot de tindre una gran relació, coordinació i col·laboració entre tots els pobles de la comarca. Jo crec que és molt important que aquests dies on se celebren els patrons i les festes majors de cada poble, que els alcaldes vagin d'un poble a altre i sobretot que això també se veu reflejat en el treball i en la coordinació del dia a dia que porten els ajuntaments. Hem tingut tots els actes de la manera d'esperar, les processons molt multitudinàries, castells molt xulos. Avui, en aquests moments, anem a veure l'últim castell, que ens han dit que és una meravella per part de Ricardo Cavaller, ahir el feu Vicent Cavaller. Bé, donar-los l'enhorabona als quintos, que han sigut anys que han dut a l'anda de categoria, i la Verge del Rosari crec que estarà molt contenta de veure tota la gent, tots els jovens, duent-la de la manera que l'han dut. Són les valoracions d'aquestes festes patronals que dijous acomiadaven el dia de la patrona amb este castell de focs d'artifici al parc municipal.